Som la família Sala Sala. Una mini família. ¿Por qué no tenim fills? Però hi ha un moment que tu planteges i dius sí, vull que siguem més. Isaac. Sí, jo sóc el papa Carles. I el meu marit, el papa Jordi. Ella mai m'ha dit m'agradaria haver tingut un pare que no he tingut. Ha passat a ser el meu germà el pare del meu pare. Jo no he sabut conservar les dues dones. Sempre va amb mi. I em sento acompanyada. Home, no m'ho imaginava ben bé així, però ho he fet jo. Connecta't a granangular.cat.